Hola a tots els fans de Star Wars. Avui farem un recorregut per les pel·lícules de la saga, des de la pitjor fins la millor, segons la meva opinió personal. Prepareu-vos per un viatge galàctic ple de sorpreses, anècdotes i, per descomptat, la meva visió crítica. Comencem! Abans de res, vull recalcar que només em centraré en les pel·lícules de la Skywalker saga, és a dir, de l'episodi 4 fins al 9. Per tant, en aquesta llista no entren ni sèries ni pel·lícules de Disney com Rogue One o Solo. Només veurem les pel·lícules de la Skywalker saga. Comencem. I comencem amb el vídeo amb la part baixa del rànquing, les pitjors pel·lícules de Star Wars. I comencem amb el número 9, l'atac dels clons. Aquesta és la pel·lícula segona de la trilogia preqüela de Star Wars. Malauradament, es distingeix per una trama feble i diàlegs pocs inspirants. La història intenta aprofundir en l'ascens a l'imperi i l'evolució d'Anakin Skywalker cap al costat fosc, però es queda curta en emocions i desenvolupament de personatges. Personalment, trobo que l'atac dels clons és insuportable en gairebé tots els sentits. Els intents de drama romàntic entre Anakin i Padme són artificials i manquen de química, fet que fa que les seves escenes siguin especialment tediants. La dependència excessiva en efectes especials i la manca d'una narrativa forta fan que aquesta pel·lícula perdi el seu encant ràpidament. És una llàstima, ja que els elements, com la batalla de Geonosis, podrien haver estat espectaculars amb una millor execució. En resum, considero que és la pitjor entrega de la saga i rarament la torno a veure. L'ascens de Skywalker, número 8. L'última pel·lícula de la trilogia de seqüeles conclou la saga Skywalker, intentant lligar totes les trames soltes i proporcionant un final èpic. No obstant això, la pel·lícula és caòtica i intenta comprimir massa elements en poc temps, resultant en una narrativa confusa i accelerada. L'ascens de Skywalker és molt dolenta, però d'alguna manera estic content, ja que així s'asseguren que no es tornin a fer pel·lícules de Star Wars. O això esperem. Tot i que té moments d'emoció genuïna, la manera precipitada en què intenta resoldre's múltiples trames deixa molt a desitjar. És evident que falta una visió clara i una direcció coherent al llarg de la trilogia de seqüeles, i aquesta pel·lícula és el culmen d'aquesta manca de planificació. No obstant això, té alguns punts lluminosos, com les actuacions d'Adam Driver, com Kylo Ren, que destaca malgrat els problemes de guió. I seguim amb el número 7, en aquest apartat de pitjors pel·lícules, amb Els últims Jedi. La 8a entrega de la saga principal de Star Wars va debilitar els fans amb decisions audaces respecte als personatges clàssics i la direcció de la nova trama. Tot i això, ofereix moments visuals impressionants i una profunditat inesperada en el desenvolupament de personatges com Kylo Ren i Rey. Tot i que l'últim Jedi està en el tram baix del rànquing, reconec que té parts que es poden gaudir. Rian Johnson va prendre decisions controvertides que van enervar molts seguidors, com l'ús de la força de maneres noves i inesperades. Personalment, crec que la pel·lícula és valenta en el seu intent de trencar
amb les convencions establertes i explorar temes més profuns com el fracàs i la redempció. No obstant això, algunes parts de la pel·lícula semblen desconnectades i això pot fer-la sentir incoherent. Encara així, és un film amb moments memorables i dignes de ser revisats. I seguim amb la segona part del rànquing, les pel·lícules que són bones, i comencem amb el número 6, El retorn del Jedi. El retorn del Jedi és el tercer capítol de la trilogia original de Star Wars, que conclou la història de la lluita de la rebel·lió contra l'Imperi Galàctic. La pel·lícula presenta moments icònics com la batalla final entre Luke Skywalker i Darth Vader i la redempció d'aquest últim. No obstant això, també inclou elements controvertits, com la segona estrella de la mort i els Ewoks, que han dividit l'opinió dels fans. Per a mi, El retorn del Jedi, tot i ser de la millor trilogia, és la més feble de les tres. La idea de construir una altra estrella de la mort em sembla una repetició innecessària i resta impacte de la història. Les parts amb els Ewoks, tot i ser encantadores per alguns, a mi em semblen una mica avorrides i menys serioses del que el clímax d'una saga com Star Wars requereix. Tot i això, no puc negar l'impacte emocional de veure la redempció de Vader i la conclusió del viatge de Luke, moments que són veritablement emotius i plens de poder narratiu. En definitiva, malgrat les seves falles, El retorn del Jedi manté un lloc especial en el cor dels fans per les seves escenes memorables. I seguim amb el número 5, El despertar de la força. El despertar de la força rellança la saga Star Wars després d'anys d'absència, introduint nous personatges com Rey, Finn i Poe Dameron, al mateix temps que reintegra figures conegudes com Han Solo i Leia Organa. La pel·lícula fa molts paral·lelismes amb Una nova esperança, però intenta expandir l'univers establert amb nous matisos. A mi, El despertar de la força, tot i ser de la nova trilogia, em va agradar molt perquè va reconnectar de nou amb l'univers cinematogràfic de Star Wars. És cert que molts critiquen que és massa semblant a Una nova esperança, però jo crec que no és exactament el mateix. Aquesta pel·lícula fa un bon treball a l'introduir nous personatges, com els quals és fàcil d'empatitzar, com Rey, que ràpidament es converteix en una heroïna fascinant. La dinàmica entre els antics i els nous personatges serveix com a pont entre generacions, cosa que enriqueix la trama. Encara que segueix formes conegudes, ofereix suficients elements frescos per mantenir-se emocionant i visualment impactant. I acabem aquesta segona part del rànquing amb L'amenaça fantasma, el número 4, la primera pel·lícula de la trilogia preqüela. L'amenaça fantasma es va enfrontar a crítiques mixtes en el seu moment per decisions com la inclusió de Jar Jar Binks. No obstant això, destaca per les escenes memorables com la cursa de pots, vaines i el duel de llum i el duel d'espases entre Qui-Gon Jinn, Obi-Wan i Darth Maul, un dels millors de la saga. Encara que l'amenaça fantasma ha estat objecte de moltes crítiques al llarg dels anys, personalment penso que és una de les millors i més gaudibles de la saga. Amb el temps, he après a apreciar les seves qualitats, com la cursa de vaines, que és pura adrenalina, i el duel d'espases de llum, que és simplement espectacular. El personatge de Darth Maul, tot i la seva breu aparició, ha deixat una empremta inedelible gràcies al seu carisma i habilitats de combat. Aquesta pel·lícula també marca el començament de la caiguda d'Anakin Skywalker cap al costat fosc, un tema central en la trilogia que trobo fascinant. Malgrat els seus desacords, com els personatges Jar Jar Binks, la seva estètica visual i la música enriqueixen l'experiència cinematogràfica. Abans de seguir, no us oblideu de subscriure-us al meu canal. Passeu-vos també al meu canal secundari, o més ben dit al meu altre canal, Arena Loco Studios, i tampoc us podeu oblidar de passar-vos pel canal del meu amic Marc, Magin Polon, tot a la descripció o podeu picar a la part superior de la pantalla. I sense més dilació, continuem amb la part alta del rànquing, el top 3 de Star Wars. Segons la meva opinió, esclar. I amb el número 3 tenim Star Wars, Una nova esperança. Va ser la primera pel·lícula estrenada de la saga Star Wars, introduint-nos al món amb personatges com Luke, Leia o Han. Aquesta pel·lícula va establir les bases de l'univers Star Wars amb una història d'aventura, heroisme i conflicte còsmic, incorporant elements clàssics com el viatge de l'heroi i la lluita entre el bé i el mal. Aquesta pel·lícula, la primera de totes,
Tot i que a escala de guió pot semblar la més bàsica de totes, l'encant i la nostàlgia que desperta la converteixen en una de les millors. La simplicitat de la seva trama contrasta amb l'impacte profund que ha tingut en la cultura popular, marcant un abans i un després en el cinema de ciència-ficció. La manera en què introduïa un univers tan ric i vibrant era revolucionari en aquell temps, i la tensió i l'emoció que es mantenen al llarg del film són testimonis de la seva qualitat i atemporalitat. El desenvolupament de personatges com el pas de Luke de granger a guerrer és inspirador i captiva l'audiència de totes les edats. La música icònica, els efectes especials innovadors i una narrativa engrescadora fan d'aquesta pel·lícula una obra mestra indiscutible. I en el número 2 tenim La venjança del Sith. La venjança del Sith serveix com a pont entre les trilogies, mostrant la caiguda d'Anakin Skywalker i la seva transformació en Darth Vader. Aquesta pel·lícula explora temes més obscurs i madurs que les seves predecessores, obrint una narrativa complexa i carregada d'emoció, juntament amb algunes de les escenes de combat més espectaculars de la saga. Personalment, considero La venjança del Sith com la millor de la trilogia preqüela, destacant-se indubtablement dels seus dos predecessors per la seva tonalitat més fosca i adulta. La transició d'Anakin cap al costat fosc és sense dubte un dels moments més dramàtics i emocionants de tota la saga, presentada amb una profunditat que faltava en altres parts de la trilogia. Les escenes de combat, especialment el duel a Mustafar entre Obi-Wan i Anakin, són absolutament èpiques i estan carregades de tensió emocional, reflectint la tragèdia de la seva relació trencada. Aquesta pel·lícula no només completa la història d'Anakin amb una potència dramàtica sense precedents a la saga, sinó que també serveix com a clau de la volta per comprendre la complexitat del conflicte entre el bé i el mal que percola tot Star Wars. I per fi, la millor de les millors, amb el número 1 tenim L'Imperi contraataca. L'Imperi contraataca es considera per molts com la millor pel·lícula de la saga Star Wars. Aquesta segona entrega de la trilogia original aprofundeix en els conflictes interns i externs dels seus personatges, presentant una trama més complexa i emocionant carregada. Les revelacions sorprenents, com el famós gir argumental sobre la paternitat de Darth Vader, juntament amb batalles memorables en planetes com Hoth o Bespin, enriqueixen de manera significativa la narrativa de la saga. Per a mi, L'Imperi contraataca és, sens dubte, la millor pel·lícula de la saga. El que fa tan especial aquesta pel·lícula és la seva capacitat de combinar una història intensa amb un desenvolupament profund dels personatges. La manera en què gestiona les trames múltiples, incloent-hi la formació de Luke amb el Yoda i la tensió creixent entre Leia i Han, és magistral. A més, la revelació de Vader a Luke és una de les escenes més icòniques no només dins de Star Wars, sinó en tota la història del cinema. No, yo soy tu padre. Eso no es verdad. Es imposible. Examina tus sentimientos. Sabes que es verdad. ¡No! ¡No! Aquest moment no només canvia la percepció de l'heroi sobre ell mateix i el seu enemic, sinó que també redefineix la narrativa de la saga completa. Els enfrontaments tant físics com emocionals són representats amb un metratge que pocs films aconsegueixen, fent d'aquesta pel·lícula una experiència cinematogràfica completa i profundament satisfactòria. La seva riquesa visual i la complexitat de la trama fan que l'Imperi contraataca no només superi les seves predecessores en la saga, sinó que també estableixi un nou estàndard per a pel·lícules de ciència-ficció. I així acabem el nostre viatge per Star Wars i amb el meu rànquing personal de les pel·lícules de Star Wars. Espero que aquest recorregut per la galàxia us hagi resultat tan interessant com a mi d'analitzar-lo. No dubteu a deixar els vostres comentaris amb el vostre rànquing i compartir les vostres opinions. May the Force be with you. Sempre.